Hola, bon dia. Mireu, avui anem a fer en matemàtiques una activitat que és continuació de la d'ahir. Ahir van aprendre a passar una unitat d'una unitat més gran a una més xicoteta o a l'inrevés. Ara anem a fer-lo combinat. És a dir, jo tinc la unitat expressada d'aquesta forma, 3 hectòmetres i 75 centímetres, i jo he d'expressar aquesta unitat, que està com desdoblada, en metres. Jo això ho puc fer de dues formes. La primera forma, que és més operativa, més pràctica, és que primer jo passe això a metres i després sume. És com lo explica el llibre. Doncs anem a fer-lo. Jo tinc 3 hectòmetres i ara he de passar-lo a metres, per tant, per a passar d'hectòmetres a metres, fixeu-vos, estem ací, hem de botar una i dues vegades i anem cap a la dreta, per tant, hem de multiplicar. Hem de multiplicar 3 per 100, perquè hem fet 1 i 2 vots cap a la dreta. Doncs això serà igual a 300 metres. A 300 metres. I ara he de calcular 75 centímetres. Per a passar els 75 centímetres a metres, si estem en centímetres, hem d'anar als metres que està cap a l'esquerra, és a dir, 1 i 2 vots cap a l'esquerra. Per tant, 75 dividit entre 100 és igual, si jo tinc així la coma, és a dir, no tinc coma, però està darrere de les unitats, he d'anar cap a l'esquerra, 1 i 2 llocs. Per tant, ahí aniria la coma. Quedaria coma 75, que òbviament he de col·locar ahí un 0 i això són metres. Serà 0,75 metres, faig la suma i serà 300,75 metres. Aquesta és la forma 1 de fer-la, per a mi la més pràctica. Després n'hi ha una que es fa en la graella. En la graella se fa de la següent forma. Tinc 3 hectòmetres, col·loque els hectòmetres. 75 centímetres, col·loque els 75 centímetres. I ara els quadrets que tinc en blanc els he d'omplir amb zeros. Un 0 ahí i un 0 allà. Com me demanava l'exercici? En quina unitat me demanava l'exercici que lo expressara? En metres. Per tant, la coma anirà en els metres i em dona, òbviament, el mateix resultat. I per últim, dir-vos que és molt important per a fer aquests exercicis tindre sempre copiat aquesta graella per a saber quants vots hem de fer i cap a on. D'una unitat més gran a una més xicoteta sempre multipliquem i d'una xicoteta a una gran sempre dividim. Per tant, aquesta xulla, aquest truc, haurien de tindre-ho sempre davant. I això s'ha de saber de memòria, aquest ordre d'unitats.
I només dir-vos que moltes gràcies per la vostra atenció i un beset molt gran.